Comencem aquesta reunió sobre les activitats extraescolars de Bacus i ens fa especialment il·lusió fer-ho i que hagi arribat aquest moment perquè volem compartir amb vosaltres la proposta que hem estat dissenyant en els últims mesos i que dona continuïtat a algunes de les activitats que ja vam estar duent a terme al llarg del curs passat. Em presento, soc la Gemma Grau, directora pedagògica de Bacus Educació, i és un plaer presentar-vos aquesta proposta dissenyada amb moltíssima cura per l'equip de mestres i pedagogs de Bacus. Abans de res, per tant, moltes gràcies per aquesta estona, per la vostra presència i sobretot per la vostra confiança i per ser aquí. Esperem que tot el que us presentem avui us engresqui tant com ens ha engrescat a nosaltres poder-ho preparar i que a la llarga els vostres fills i les vostres filles també puguin participar d'aquesta proposta. Dit això, comencem amb la nostra presentació. Explicar-vos que Bacus, com a cooperativa, fa més de 50 anys que ja treballa al servei de la cultura i de l'educació i que des d'aquesta trajectòria també volem contribuir amb propostes que enriqueixin el temps de lleure d'infants i joves. És per aquest motiu que hem preparat una oferta d'activitats extraescolars i cursos d'estiu pensada pels vostres fills i per les vostres filles. És una proposta que té com a eix conductor el desenvolupament de la creativitat a través de la resolució de petits reptes. Els infants i els joves hauran de dissenyar projectes, hauran de fer treball col·laboratiu i des d'un aprenentatge vivencial donar resposta a una sèrie de problemes que els anirem plantejant sempre com a eix conductor, com us deia, utilitzant la creativitat. Sense allargar-me més, perquè penso que ara ja tindrem l'oportunitat d'entrar a més detall i a més concreció, vull donar pas als meus companys. Us presento a la Gemma Amat, que és la responsable del funcionament de les activitats extraescolars, que és qui us explicarà tots els aspectes pràctics, dates, horaris, preus, l'organització, el funcionament general dels cursos d'estiu i de les activitats extraescolars. I també el Jordi Martínez, que és el responsable de l'àmbit de continguts i de les activitats. Ell us presentarà amb més detall totes les propostes que hem dissenyat pels vostres fills i filles i les novetats que tenim preparades perquè els vostres infants puguin gaudir al màxim de la nostra proposta. Tots dos formen part de l'equip de Bacus Educació, un equip format per professionals del món de l'educació i que estem al vostre servei per tot allò que necessiteu. Com us deia, ells ara entraran en més detall i, si us sembla bé, us presentem primer tota la proposta a nivell organitzatiu i a nivell d'activitats i al final dediquem al final de la trobada a una estona de pregs i preguntes perquè pugueu, tots aquells dubtes o aquelles qüestions que no us quedin clares, les puguem compartir i podem desvetllar tots aquests dubtes. Tot i així, si durant la sessió us van sorgint preguntes, els podeu anar escrivint al xat, que també els recollirem al final de la sessió i els respondrem abans de tancar-la. Moltes gràcies, benvinguts i benvingudes, i dono la paraula a la Gemma. D'acord, doncs moltes gràcies a tu, Gemma. Segueixo explicant una mica el context i l'origen arrel del qual apareix aquesta proposta d'extraescolars. Com alguns ja sabreu, vam realitzar una primera edició d'aquestes activitats durant el primer trimestre i fins i tot les vacances del primer trimestre i, per tant, les vacances de Nadal. Això va tenir una durada d'uns 4 mesos i la nostra proposta és continuar donant l'impuls a tot aquest projecte des de Bacus Educació i aquest context que la Gemma ja us ha presentat i també arrel de les peticions de les famílies i dels propis infants que van participar en aquesta primera edició. Tot això ens fa trobar-nos en un marc on ja coneixem allò que ens funciona i també proposem nous canvis i millores. I per contextualitzar una mica què són això que ens defineix, això que ja ens funciona, és aquest equip de monitors i monitores ja especialitzat, ja format per nosaltres i que volen continuar en el projecte. I, per tant, la nostra idea, sempre que sigui possible, serà seguir continuant amb ells i amb elles. També comptem amb contactes ja molt directes i molt establerts amb entitats educatives, ja siguin botigues i escoles, que també estan engrescades en donar-li continuïtat a tot aquest projecte, igual que els més de 5.000 infants i joves que ja han participat amb nosaltres i que estem molt contents de poder-los dir per fi que tenim noves propostes que ja us presentarem en detall i que, per tant, hi ha nova possibilitat de participació. Entre aquests canvis que hi haurà, el més destacat segurament és que les activitats ara seran de pagament
ja no estem subvencionats per al Fons Europeu de Next Generation i, per tant, això ens fa que haguem de tenir un preu vinculat a cada una de les activitats que us presentaré després en detall. Dit això, he presentat aquest marc inicial, li dono la paraula... Us presento una mica els nous propòsits, cap a on anem. Els nous propòsits tenim per un cantó l'activitat de curs d'estiu i per l'altre tenim el paraigües de les activitats extraescolars. La del curs d'estiu i la d'activitats extraescolars comparteixen unes mateixes propostes educatives, que ara el Jordi sí que us presentarà. Perfecte, doncs moltes gràcies, Gemma. Agafo una mica el fil de la presentació per respondre segurament la gran pregunta que us estigueu fent tots des de casa i és què farem durant les extraescolars d'estiu, en general. Doncs, en primer lloc, l'objectiu és que els vostres fills i filles s'ho passin d'allò més bé. Hem dissenyat tota una bateria d'activitats i reptes trepidants per deixar anar el que és la imaginació sense límits i assegurar espais de llibertat, d'expressió i també de creativitat. Des de Bacus el que volem és ajudar que els infants siguin creadors, que siguin actius, que s'expressin, que s'atreveixin també amb els reptes que es puguin plantejar. I perquè això sigui possible, també apostem per una combinació equilibrada entre el que és la màxima expressió artística i l'ús també d'eines digitals. En aquest sentit, primer de tot, la part de tecnologia com a mitjà al servei dels infants és per, bàsicament, potenciar tot el talent que puguin transmetre i aportar al lleure tot aquest apartat del terreny educatiu i competencial. Després, per suposat, la creativitat ha de ser el centre de l'aprenentatge. No ens importa només el resultat final, sinó tot aquest camí d'aprenentatge que faran des de bon principi. I com ho farem també? Doncs treballant en equip. És la millor manera que coneixem que els vostres infants, els vostres fills i filles puguin treballar en equip, en col·laboració i des de bon principi. En definitiva, creativitat i imaginació al poder. Us fem un recull d'imatges de les activitats que hem anat fent a les diferents extraescoles que portem fins ara. Sobretot, així a grans trets, en primer lloc, un equip de monitors totalment formats al 100% i entregats per fer de les activitats tot un autèntic aprenentatge. També, per suposat, els vostres infants, els vostres fills i filles participant d'aquest procés de creació. Utilitzarem un ampli ventall de materials i eines que ara més o menys us detallaré a grans trets i tot això en un ambient de participació, de col·laboració i d'aprenentatge compartit. Si us sembla bé, anem a veure cadascun dels apartats. Primer de tot farem el que és pensament lògic i computacional amb robòtica educativa. Aprofitarem l'ampli ventall de robots que tenim a la nostra disposició, de robots educatius, per fer activitats en quals els alumnes, els infants, el que hagin de fer és superar reptes i totes aquelles propostes que es plantegin. Utilitzarem, per exemple, els Whalesbot, la Microbit, etc., per construir els seus propis robots. Inclús utilitzarem un dron per fer aquesta superació de reptes. Narrativa audiovisual. Aquí, bàsicament, el que faran és convertir-se en autèntics directors de cinema gràcies a tècniques com, per exemple, el stop motion. Utilitzarem càmeres de webcam, etc., per enregistrar el seu petit curtmetratge d'animació. Utilitzant, per exemple, creant el seu personatge, la seva història, des del principi fins al final. Programació i storytelling. Si abans dèiem que eren directors de cinema, aquí es creen en creadors de videojocs. Faran possible els seus somnis de crear el seu propi videojoc a estil retro, des del seu personatge, el joc, l'espai, l'escenari on passa el joc en si. I el podrem compartir amb la resta de companys utilitzant l'arcade amb aquesta petita pantalla. Expressió creativa i producció musical. Si una cosa no tenim sempre al cap durant l'estiu és la musiqueta que ens repeteix sempre i els infants havien de fer el mateix, que d'alguna manera creessin el seu propi hit de l'estiu. Llavors utilitzarem eines de creativitat musical, eines d'experimentació de sons, utilitzarem la intel·ligència artificial per crear les lletres de les pròpies cançons i per ser que no m'ho deixi, podran enregistrar el seu propi videoclip. Exacte. Disseny i prototipat amb talladora de vinil. Òbviament no deixarem de banda mai la part manipulativa de les extraescolars, ja sigui amb materials com plastelina, paper, cartó, el típic. Però a part també afegim eines digitals com pot ser, per exemple, la Cricut, eines molt senzilles d'utilitzar per dur a terme tota aquesta part de disseny de
qualsevol disseny dels entorns. Tot això encarat sobretot en la creació del seu propi joc de taula, des de les figuretes, el taulell de joc i les normes, per suposat. I per últim, no podíem deixar aquesta part d'enginyeria i de disseny, deixaríem aquest espai que als nens els encanta, que és la part de disseny en 3D. Podran dissenyar des de zero objectes fins a l'últim punt d'anar a enviar a la impressora. Si us sembla bé, torno a donar pas a Gemma per explicar. Jo, sobretot, aclarir que en el cas d'estiu i en el cas de les extraescolars, els reptes es plantegen de manera diferent. En el cas de l'estiu, vosaltres com a famílies i els infants, per suposat, podeu decidir quin d'aquests reptes que us hem presentat us crida més l'atenció i, per tant, decidir, ostres, a mi m'ha encantat la proposta de videojoc, m'apunto a la setmana on es fa videojoc. O la de videojoc i la de stop motion, no? Pot ser una, poden ser dues i poden ser totes les que vosaltres vulgueu. Vosaltres escolliu el repte. En canvi, les extraescolars els viuríeu tots, d'acord? O sigui, al llarg de tot el curs acadèmic aniríem vivint els diferents reptes. I, per tant, tots els reptes al complet. Dit això, entro ja com molt en detall amb cada una de les propostes. En el cas del curs intensiu d'estiu, coses molt importants, coses que us interessen. El calendari. Tenim del 22 de juny al 31 de juliol, d'acord? I després tornaríem del 24 d'agost al 4 de setembre. Això és una proposta setmanal, de 8 setmanes en total, repartides al llarg de l'estiu, i vosaltres és això, podríeu seleccionar aquelles setmanes que millor us vagin, que se us ajustin tenint en compte quan marxen a colònies, quan teniu vosaltres vacances, vosaltres podeu escollir. Els tallers s'assemblen molt a la tipologia, o sigui, a nivell de distribució setmanal que pot tenir un casal d'estiu, és a dir, de dilluns a divendres, de 9 a 1. Llavors, durant aquest horari al llarg de la setmana, nosaltres estaríem fent les nostres activitats. El grup està pensat perquè sigui un grup de màxim 20 alumnes i trobaríem nens i nenes entre 8 i 11 anys. El preu que ve associat a aquesta activitat és de 100 euros setmanals. Cada setmana té un cost de 100 euros. Per tant, si veniu més d'una setmana, hauríeu d'anar fent la suma. La localització de totes aquestes activitats la trobareu a la web. Després entrarem, sé que hi ha famílies que ja m'heu escrit per correu, que ja esteu fins i tot apuntades i que veniu una mica a buscar més informació, però potser hi ha famílies que encara no coneixeu la web i, per tant, us mostrarem com fer la inscripció, d'acord? Pas a pas. Entrem ara en detall a les extraescolars. Això ja ho he dit en algun moment, les extraescolars estaran repartides al llarg de tot el curs escolar. Per tant, del 28 de setembre al 18 de juny s'estaran duent a terme un cop a la setmana, d'acord? I en horari de tardes, de 5:30 a 6:30, en els espais abacus que també veureu a la web, estarem duent a terme aquesta activitat. Mantenim el grup de màxim 20 alumnes. La diferència aquest cop és que dividim els infants en dos grups d'edat. Tindríem el grup de 7 a 9 anys i el grup de 10 a 12 anys. Per què ho fem d'aquesta manera? Donat que la diferència entre un infant de 7 i un de 12, les necessitats i els interessos poden ser molt diferents, els dividim, d'acord? I també això fa possible que segons el grup ens adaptem molt a la dificultat del repte, no? Per tant, amb el grup dels més grans les dificultats seran més elevades i en el grup dels petits estaran més adaptades a la seva situació. Cost d'aquestes activitats són 60 euros mensuals amb 15 euros de matrícula. Per tant, quan feu la inscripció, hi haurà un pagament de la primera mensualitat més la matrícula. Per tant, 15 més 60, d'acord? Això per un cantó. Dit això, esperem que, arribats a aquestes alçades, la pregunta que tothom s'estigui fent és com ens inscrivim. Les inscripcions ja són obertes. Com us he dit, moltes de les famílies que esteu ara en aquesta sessió ja us heu apuntat. Anem a ensenyar igualment la web per les famílies que no us heu apuntat i us interessa. Així que, Jordi, sisplau, obrim l'enllaç. Aquí tindríem la pàgina inicial, d'acord? I teniu una mica l'explicació de tot el que hem anat explicant, tant la Gemma com el Jordi com jo. I veureu que aquí apareixen la proposta, el curs d'estiu, més informació, inscriu-t'hi ara, i les nostres activitats extraescolars, amb el mateix funcionament.
Entrem, per exemple, a la de curs d'estiu, que és la que ens queda més propera. Imaginem, jo vull més informació. Aquí trobarem detallat un altre cop les edats, els horaris, d'acord? Calendari, important. I aquí també podreu veure una mica la descripció de cada una de les activitats. El Jordi us ha donat molts detalls, però per si després volguéssiu parlar amb els vostres fills i filles, amb les vostres parelles, el que fes falta, aquí teniu tota la informació. Dit això, entrem a la inscripció, entrem al formulari. Aquí tenim els espais on podeu realitzar l'activitat. Jo, per exemple, si m'interessa Abacus, Fabra i Puig, entraria aquí, escolliria les setmanes i un cop escollides les setmanes veureu que el formulari us demana ja com dades més personals, dels tutors, de l'infant. Ho completeu tot i amb això la inscripció està realitzada. Veureu que el pagament és una segona fase d'inscripció que us farem arribar, no us preocupeu, d'acord? Però amb això assegurar-vos que la plaça és vostra. Que potser moltes preguntes d'avui van una mica vinculades amb això i ja ho resolc. Si heu omplert el formulari, la plaça ja és vostra. Igualment, per qualsevol dubte, ara donarem aquest espai perquè podeu preguntar el que necessiteu. Per qualsevol dubte, aquest és el meu correu. Amb alguns ja hem estat parlant, acostumo a contestar el més ràpid possible, així que, si us plau, no us talleu, m'envieu els correus que facin falta, us ajudem amb els processos que facin falta. Si hi ha algun dubte amb la web, el que sigui, de veritat, ens escriviu i ho resolem. Comentat tot això, ara ja donem aquest espai a les vostres preguntes i esperem que us hagi engrescat moltíssim aquesta proposta. Gràcies. Som-hi. A veure, anem a veure el xat. Mira, l'Anna aixeca la mà. Endavant, Anna. Hola, mira, era per preguntar, la primera setmana que hi ha el dia de Sant Joan, és igualment a 100 euros o...? Sí, quan els festius sobretot són així per tothom, nosaltres ens adaptem a aquest horari i el cost és el mateix. Vale, per saber-ho. I una altra pregunta. Si no s'omplen, per exemple, hi ha un mínim d'inscripció, que per exemple alguna setmana en concret, pel que sigui, són pocs nanos, es deixa de fer? Ho dic per saber, saps, amb antelació perquè no ens quedem penjats. Això pot passar, hi ha un mínim? Això pot passar. Esperem que no passi, d'acord? Hi ha unes setmanes que ja hem previst que passaria i ja les hem tancat perquè ningú es trobi en aquest conflicte. Sí que necessitem un mínim d'inscrits, al final per viabilitat del projecte, però ara esperem que amb aquestes jornades, que hi havia moltíssimes famílies interessades, això no passi. Si passés, tot i així us avisaríem en el màxim temps possible i ho resoldríem. Vale. I l'última pregunta ja deixo per la resta de persones. Si, per exemple, necessitem que algun dia es quedi una miqueta més, vull dir, perquè acaben a la 1, hi ha alguna manera de contractar o de demanar que es quedin vull dir, el temps que arribem? Vull dir, ja són grans, podria marxar sol, però per allò que dius un dia en concret podem parlar amb el monitor o hi ha algun sistema de quedar-se una estona més? En aquest cas, els monitors acostumen a quedar-se recollint la sala, no és l'ideal que es quedin amb els monitors. Jo, en aquest cas, et diria si hi ha algun altre adult responsable que el pugui venir a recollir. Tenim la documentació pertinent perquè una altra persona el pugui venir a recollir sense cap tipus de problemes, igual que si en el teu cas són així més grans i voleu autoritzar que marxin sols, també tenim la documentació pertinent. Vale, perfecte. Molt bé, gràcies. Gràcies a tu. Hola? Hola? Hola, endavant. Hola. Hola, soc el Xavier. Una pregunta es volia fer, diverses. Endavant, Xavier. Hola, bona tarda. Fa falta autorització perquè recullin els avis? Sí. Les úniques persones que no requereixen d'autorització són les dues persones tutores o la persona tutora que consti en nivell de formulari. Totes les persones que no constin en la base de dades, per tant, en els formularis, requereixen d'autorització. Hem de saber els DNIs i poc més. A l'hora de fer la inscripció hi ha algun lloc on es pugui posar això? Sí? Ja ho veurem. Sí. No hi ha problema. Està contemplat. Una altra pregunta que m'han deixat aquí les xuletes ja. Desayunen, sí, és que la dona no podia vindre, està enrere. Desayunen fora o desayunen al mateix, o sigui, al mateix centre?
Ho fem en el propi espai, d'acord? És un descans molt breu perquè al final la jornada és com força intensa. Llavors fem un descans de 15-20 minutets i és per esmorzar, que en aquest cas heu de portar l'esmorzar de casa, i seria en el mateix espai, sí. Vale. I després l'última, per exemple, nosaltres podem apuntar dues setmanes. Una és aquesta de crear el teu propi joc i l'altra és que he posat per escrit, i l'altra és la de la setmana, a veure, un moment, és la de la setmana, un moment, que aquí està, del 27 de juliol, que comencen lo de la figura 3D. Per exemple, el dilluns ell no podrà assistir perquè estem fora. No hi haurà problema perquè entri el dimarts i pugui fer ell la seva figura perquè és el que més li agrada. Vull dir, se reincorpori el dimarts. És la pregunta. Pensa que moltes activitats són col·laboratives, justament ho defensem com amb molta força, que sigui així. Llavors, el grup amb el que s'incorpori ja hauran treballat una mica el repte i s'incorporarà el segon dia. O sigui, no la creen, cadascú no crea la seva pròpia figura, es fa en equip. Exacte, es farem en equip. De totes formes, sempre també donem espai suficient perquè puguin també posar la seva part de creació en els propis dissenys. Vale. Perfecte. Entesos. Gràcies. Gràcies a tu. A veure, la Maria ha aixecat també la mà. Sí, també tenim algunes preguntes pel xat. Us sembla bé? Ah, no. Sí, mira. Sí, endavant. I ara també constatarem les del xat. Sí, ara. Hola, bona tarda. Mira, soc Maria Bravo i jo tinc una nena d'11 anys i la nostra intenció, més que el del casal d'estiu, seria per les extraescolars de l'any del curs vinent. La pregunta és, heu dit que en aquestes extraescolars es realitzarien totes les activitats, des de robòtica, stop motion, però el calendari d'aquestes activitats què fareu? La mostrareu més endavant o està en algun lloc que jo potser no l'he vist? El calendari és com hem mostrat els reptes de l'estiu. Sí, exacte. Que he vist que a l'estiu sí que he vist clarament que cada setmana és una cosa, no? Entenc? No és un tema, em refereixo. Però les extraescolars no, no? Tocaran totes les... Exacte. Quan acabin un repte, començaran l'altre. Els monitors aniran informant de, mira, la propera sessió és l'última sobre aquest repte i després ja començarem tard. Però a l'estiu és com molt més tancat perquè al final la comunicació també és més per setmanes. Ho entenc. Vinga, ja està. Moltes gràcies. Gràcies, Anna. Val, si us sembla bé, anem a contestar també preguntes del xat. Sí, hi ha algun xat que si no se'ns acumulen. Podem explicar una mica la dinàmica d'un dia. La jornada, en el cas d'estiu entenc que estem parlant d'això, comença a les 9. A les 9 el monitor o la monitora rebria els infants a la porta de la botiga. Demanem màxima puntualitat perquè al final les botigues obren a les 9:30, llavors ens fan el favor d'obrir-nos abans per nosaltres. El monitor estarà esperant entre 5 i 10 minuts a que arribi tothom. Si algú no arriba a l'hora, demanarem, sisplau, que s'esperi ja i mitja. Llavors començarà l'activitat, faran com una primera part de l'activitat, el descans i la segona part de l'activitat. D'acord? Després ens pregunten la dinàmica del casal d'estiu, per exemple, en l'activitat de robots. Òbviament, cada dinàmica també s'adapta molt a l'eina que utilitzarem a les activitats. En el cas, per exemple, dels robots, òbviament, utilitzarem el que és el Wheelsbot, que és una caixa plena de peces per muntar el seu propi robot. Ho farem també en treball en col·laboració entre companys i després realitzaran els reptes que els hi vagi planejant al llarg del dia. Si han de, per exemple, superar un obstacle, si han de donar la volta a qualsevol objecte, ho podrem anar fent d'aquesta manera. I cada repte té, cada activitat té els seus reptes plantejats. Seguim. M'agradaria saber si un nen de 7 anys es podria inscriure per les activitats d'estiu. Val. En principi, les activitats d'alguna manera estan plantejades com edats recomanades. O sigui, nosaltres sempre parlem com d'edats recomanades, tot i que al final ens obrim a tothom, no? Si vosaltres considereu que el vostre infant pot participar, pot seguir el ritme i vosaltres mateixos ens doneu l'ok, per nosaltres endavant. O sigui, molt benvingut o benvinguda. Nosaltres sempre parlem d'edats recomanades pel tipus de proposta. Quan rebrem la confirmació de les places? En el cas que hagueu
realitzat la inscripció via formulari, us arriba un correu. Si en el teu cas no t'ha arribat, que crec que es deia Eva, escriu-me un correu, Eva, i ho miraré directament a la base de dades. Però en principi, en el moment que realitzes la inscripció, t'arriba un correu de confirmació. Vale? Aviam. Descomptes per famílies monoparentals. En aquest moment no hi ha cap tipus de descompte per famílies monoparentals. És una que a la llarga, al final ens trobem com una fase molt inicial del projecte, és una que a la llarga ens proposem, però ara mateix aquesta resposta seria no. Quan s'haurà de fer el pagament de les activitats d'estiu? Com us he comentat durant la presentació, us farem arribar un correu amb tots els detalls per acabar de fer el pagament. No us preocupeu, si heu omplert el formulari, ja esteu inscrits, la plaça és vostra i ja us farem arribar com aquesta fase final d'inscripció, però la plaça ja és vostra. Aviam, per aquí també pregunten telèfons de persones de contacte si s'ha d'avisar. Quan ompliu els formularis, entenc que tots aquests dubtes és perquè encara no heu trastejat una mica amb el formulari, tot això està contemplat en el formulari. Hi ha un primer tutor, hi ha un segon tutor i després hi ha altres persones autoritzades a poder fer la recollida. Ara, si et sembla, Jordi, li donem pas a l'Anna, crec que ja li hem resolt els dubtes, a la Judit. No, no sóc l'Anna d'abans, sóc una altra. Perdó, Anna. No passa res. Una pregunta. Mira, jo vaig rebre una trucada vostra ara fa uns dies comunicant-me que la primera setmana d'agost, per falta de nens, es tancava el casal. Aleshores, la meva pregunta és com que jo, pel que veig i sento a l'escola del meu fill, hi ha pares que encara s'estan decidint a on apuntar quins casals fer. En el cas de que hi tinguéssiu sol·licitud, es reobriria i ens avisaríeu d'alguna manera, entenc. M'he explicat bé? Sí, per suposat. Vale. Sí, som els primers interessats que si hi hagués com molta demanda, que aquesta ja hauria de ser via correu electrònic, hem d'estudiar aquesta possible nova obertura. Si és així, segurament vam parlar l'altre dia per telèfon, ja et vaig explicar una mica la situació i tant de bo em passés, però a dia d'avui la situació és la que és. Perquè hi ha una data per poder inscriure els casals o quan s'acabin les places es tanquen i ja està? Exacte. La matrícula és oberta. Per tant, sempre que hi hagin places, està obert. Gràcies, Anna. Ara, Judit? Hola, bona tarda. Molt bona tarda. Mira, tinc dues preguntes. Quan hem fet la sol·licitud, el segon tutor haurà de signar igualment l'autorització de la recollida o ja s'entén que com està aquest formulari ja ho podrà recollir? Exacte. Les úniques persones que no han d'aparèixer en adults autoritzats per fer la recollida són els tutors que apareguin en el formulari. Ok. I l'altre, per exemple, a Mollet, que és on nosaltres ens hem apuntat, sabrem quan es farà realment, a quin lloc es farà. Com per exemple l'extraescolar que es va fer un altre col·le, si sabem ja on es farà o... A la sala cultural de Mollet, de Bacus Mollet. Dins les botigues de Bacus compten amb un espai, són les sales culturals i ho realitzem allà. Però clar, no serà on es va fer l'extraescolar l'altra vegada? Si la veu fer escola, en aquest cas no. És que depèn del territori, teníem escoles, teníem botigues, en aquest cas només anem a botigues. Després amb les extraescolars és una altra història, però en el cas del curs d'estiu és exclusivament a botigues i a les sales culturals d'aquestes botigues. I on tenim aquestes adreces? En algun lloc? Perquè no l'he vist. És la mateixa adreça que la botiga de Bacus Mollet. És a dir, dintre la mateixa Bacus es realitzarà? Exacte. Ok. Perfecte. Doncs ja està, amb això gràcies per tot. Gràcies, Judit. Aviam, pel xat estem tenint moltes preguntes. Si podeu anar-les aixecant la mà i anar-les formulant així pel micro, millor, perquè si no...
Aviam, sí. Sobretot si hi ha coses com molt personals, fiqueu-vos en contacte amb mi via telèfon perquè estic veient com inscripcions per 2 germans o cosetes així. Repesco aquest tema perquè és important. Si són més d'un infant, ja siguin germans o cosins, s'ha de realitzar una inscripció per infant. Per aquí hi ha una altra pregunta de hi ha un monitor per grup? Exacte. Hi ha un monitor referent per cada grup d'infants. Aquí ve un tema d'inscripcions. Això ja ho he comentat. Si algú no ha rebut el tema de la confirmació, m'envieu un correu, ho busquem i jo us acabo de confirmar, però ja us dic, si veu omplir el formulari, 100% esteu. Facilitem també el contacte de nou per Sí, emetre tota la informació. mira, exacte. Merci, Jordi. El deixem per aquí, per aquests casos com molt més puntuals de confirmació, d'acord, d'inscripció. M'ho pregunteu via correu electrònic i demà mateix ho tenim tancat. El tema d'acollida pel matí, no fem acollida pel matí, d'acord? O sigui, comencem a les 9, ben puntuals i no s'ofereix aquest servei, perquè al final, com ja he anat dient, treballarem amb les botigues i a nivell de convivència amb els seus horaris començarem a les 9. Aviam si hi ha alguna coseta més. Si algú té alguna pregunta, alguna coseta i vol aixecar la mà. Bé, em sembla que em tocava a mi. Bona tarda. Bona tarda. Jo la pregunta que tenia és sobre extraescolars. El dia que es farà l'extraescolar, se sabrà ja de cara al setembre en cada centre quin dia caurà l'extraescolar o un cop s'acaba? Sí, les extraescolars, si entreu al formulari d'extraescolars, ja ve determinat. Cada botiga ha decidit uns dies que els hi va millor, m'invento, abans de sortir per aquí Mollet, i m'ho estic inventant. El dilluns i els dimarts faran l'activitat i els dilluns serà el grup de 7 a 9 i els dimarts de 10 a 12. Això està especificat dins del formulari, d'acord? No és que s'hagi de fer segons quanta gent decideixi que li va bé, sinó que vosaltres ja heu determinat que serà aquest dia i és aquest dia el que Exacte. Vale. Exacte. Mira, estic obrint el formulari perquè pugueu veure. Mira, em confirmeu que ho veieu. Per exemple, Fabra i Puig, els dimecres, el grup dels petits, el dijous, el grup dels grans. I així ja ho han determinat cada botiga. D'acord? I per cada grup d'edat hi ha un dia assignat. I això ja ho trobareu també al formulari. Val, d'acord, gràcies. Gràcies. Aviam si hi ha alguna coseta més. Crec que em toca a mi ara. Doncs endavant. No veiem, aquí al Salamà s'ha com quedat bloquejat. Les persones que teniu la mà aixecada i hem resolt els dubtes, si la podeu baixar, si us plau, perquè així anem veient qui falta. La meva pregunta era en referència, jo acabo d'omplir el formulari i no m'ha sortit això de grups separats. Estic parlant de l'estiu, és perquè estan tots barrejats, no? I per això no surt. Exacte. En el grup d'estiu, la franja d'edat és de 8 a 11. Aleshores, hi ha uns pares que abans han dit que havien apuntat els seus fills per setmanes del mig d'agost i que els vau trucar per dir-los que no es feia. Exacte, i per això vam oferir. Tant més nens interessats potser es podria obrir. El que passa, jo, per exemple, també estaria interessada, però està inhabilitat. Aleshores, vosaltres com sabreu si hi ha més nens? Per e-mail? Sí, és el que he comentat. Si hi ha alguna petició d'aquest tipus, m'ho feu arribar via correu electrònic, d'acord? I ho intentem resoldre. D'acord, gràcies. De res. Anem a veure si queda alguna mà aixecada, alguna pregunta més pel xat. Sembla ser que no. D'acord. Una última cosa, perdoneu, és que crec que abans heu passat el contacte per tornar-vos a escriure un correu o per telèfon. El podeu tornar a buscar? I tant, cap problema. El tornem a projectar. Ens confirmes que es veu a la pantalla? Sí.
pregunten si enviarem la reunió gravada. No us preocupeu perquè sí. Si la resposta és sí, ja l'estem gravant i així que sense problemes. Gràcies a tu. A tu, Raquel. Mira, la Gemma, la nostra companya, també ha enviat pel xat el correu electrònic, d'acord? Per si algú el vol repescar del xat, allà el teniu. D'acord, doncs si us sembla, si no hi ha més preguntes, anem donant per finalitzada la reunió. Tot i així no us preocupeu, gravem la sessió, us la fem arribar, estem pendents de correus electrònics que ens puguin arribar i estem en contacte. Adéu, Anna. Gràcies, que vagi molt bé. Adéu, adéu. Adéu.